parlar Jordi Martínez, regidor d'Obres i Serveis del COI de l'Ajuntament. Jordi, benvingut. Hola, moltes gràcies. Anem a parlar del pont de Sant Jordi. El COI, ciutat de ponts, i de colp a repent en tenim dos tallats. Has vist? Sí, és una situació que no voldria ningú. En el cas del Fernando Reig, estem pròxims a complir un any d'aquest tall o d'aquest incident que va ocórrer, i el que volem és que en el pont de Sant Jordi no ens passi el mateix. I per tant, que sigui més ràpid i menys grave, no? Sí, que sigui més ràpid i menys grave, i sobretot que fem una intervenció que jo crec que el pont de Sant Jordi, després de 90 anys i després de quasi 30 anys sense haver ningun tipus d'intervenció en aquest pont, tinga un tractament perquè no ens pugui passar, com està passant en el Fernando Reig o en altres ponts de les tres ciutats. En el cas del pont de Sant Jordi estem treballant d'una manera, o anem a treballar d'una manera important per a fer una actuació. Sí, perquè vull que la gent que està en casa, n'hi haurà molts que diuen, però a veure, tan urgent és aquesta obra, o què és el que li està passant al pont de Sant Jordi per a que tinguin que fer-ho ara? A veure, el pont de Sant Jordi, com el dia, fa molts anys que no tinc ningú tipus d'intervenció. L'any passat, fa dos anys van tindre la intervenció primera, que va ser a desentar tot el que eren les baranes del pont, que com tots podíem veure, estava caient el formigó i estava quedant-se tota la vista. Tota la vista, tota l'estructura de ferro, i això anava cada volta més a pressa, perquè cada volta estava més metal i més estructura a l'aire, i això era urgentíssim, per lo menos perquè no anava més allà. El segon pas és que tenim una estructura del tablero que s'apoya en els dos estrets del pont, un en el centre, carrer Santo Tomàs, i un en la zona del Reconquista, d'Hotel Reconquista, i aquests dos estribos que es diuen així estan, la veritat és que han estat prou defectuós. Han tingut un ús durant moltíssims anys, un carro que en la història es parlava que era un carro per a carros, era un pont per a carros, i ara s'ha convertit en un pont, però on passen autobusos, camions i tot tipus de vehicles per damunt, ha sofrit molt i sense ninguna intervenció ha sofrit molt. Tenim un estudi per actuar en l'estructura i ja tenim un estudi previst per l'any que ve, perquè els tècnics diuen que en la part de la zona de l'Hotel Reconquista sí que n'hi ha una actuació urgent, que no és immediata, però sí que és cert que el que no pot ser és que d'ací poc temps tinguin que estar en el mateix estat que estan al Fernando Reig. Estaríem parlant d'una tercera intervenció, però ja de cara a l'any que ve o l'altra, no? Aquesta que acabes de dir, l'última, que està al costat de l'hotel. Sí, en efecte. Nosaltres hem encarregat ja aquest estudi de la zona. Això no afectarà en el trànsit i no serà tan problemàtica, perquè afecta a la part de baix del pont, a l'estructura del pont, i per tant no serà tan molesta, però serà igual d'important que aquestes que estem fent. I l'altre ara aneu a treballar ara en el que és el tablero. El tablero, però això sí que s'ha de tallar el tràfic, no poden passar els cotxes, no es pot fer primer un costat i després l'altre. En efecte, l'empresa, vull recordar també que en el ple que es va traure es parlava d'una obra de 5 mesos en un tall previst de 3 mesos. Hem pogut negociar en l'empresa que reduixca al màxim possible i que siga en 2 mesos, sobretot en juliol i agost, on una obra de 5 mesos quedarà reduïda a 2 mesos, perquè van a treballar en diversos turnos i van a fer un treball per a intentar causar les menys molestes possibles. Vull recordar també que és només un tall per al tràfic, el pas de peatons està obert. I també hi ha que dir que es té que fer ara, perquè aquesta obra ja estava licitant, ja estava, ja havien de tenir concurs, i es tenia que fer ara sí o sí. Vull dir, independentment del Fernando Reig, que ja és una molèstia, dius, és que ara dos ponts tallats, doncs n'hi ha un problema. Però és que es tenia que fer ara. Sí, nosaltres entenem que és un lío per a la gent, per a la ciutadania. Però, clar, estem parlant que fa un any, o més d'un any, perquè si recordem, el pont de Fernando Reig no està tallat per aquest incident, sinó que estava tallat en anterioritat, en els carrers d'entrada al coll, i li queda, per lo menos, any i mig d'obra, estarem parlant que el pont Fernando Reig estarà tallat vora de 3 anys, entre 2 anys i mig i 3 anys. Nosaltres no considerem que no es pot parar una ciutat 3 anys, no podem, i sobretot quan estem parlant d'infraestructures. I en el cas del pont de Sant Jordi, quan ja, abans que es comunicaren, que van tardar molt temps en fer-ho, la gravetat del pont Fernando Reig, nosaltres ja teníem un procés administratiu obert que almenys hem tingut un poc la bona voluntat de l'empresa adjudicatària d'intentar negociar, de compactar-ho tot en 2 mesos d'estiu que causi les menys molestes possibles.
Hasta agosto, hasta final de agosto. Si no pasa res, en setembre, quan sí que ja tornen al cole, la gent s'incorpora a la feina després de les vacances, suposadament ja estarà. Però mentre, quines alternatives podem tindre per a menjar-se per al coll? Perquè no deixa de ser un poquet complicat, perquè la zona va accedir al centre, quasi tots l'anem a fer, la fem pel pont de Sant Jordi. Clar, bàsicament serà el riu, els accessos al riu. És a dir, una persona que vinga de Santa Rosa, l'indicarem, perquè estarà tot ben senyalitzat, perquè creiem que és important que la gent tinga la informació necessària, que en el carrer Colón, que és el carrer que transcorreix davant de l'hotel, darrere del centre comercial, s'accedisca ja, des d'ahir es pot accedir de Santa Rosa al riu, i en el riu ve per el barranc de Nalloba o ve per el pont d'Algesares accediràs al centre. Però la gent que utilitza el pont de Sant Jordi, quan es troba davant del pont de Sant Jordi, que estarà tallat, venint des de la Rosaleda tindrà l'alternativa de girar a l'esquerra, al carrer Doctor Sempere, baixar per els tins d'una empresa que és Marcial González, que està allí, que baixa al riu, i en el riu el distribuiran a dos espais. Uno que siga a la zona de Correus i a la zona alta, i uno que siga al centre, plaça d'Espanya, per dir-ho d'alguna manera, i jutjats. Si utilitzem la part de la dreta baixant, passarem per davant de l'Explora, cruzarem el barranc de Nalloba, pujarem per aquest mateix carrer barranc de Nalloba i accedirem a Correus. I des d'ahir vull també insistir en que la placeta de Ferran Didi Carbonell, durant els dos mesos d'obres, estarà oberta en sentit ascendent des del parterre, per dir-ho d'una manera, cap a la zona alta. Ahir es podrà transitar en vehicle, el que buidarà un poc l'accés del carrer. No farà falta anar fins a la plaça d'Espanya per muntar el camí per Sant Nicolau, sinó que passant pel parterre, muntes recte i per la universitat cap a dalt. En efecte. I l'altra opció, quan arribes al riu, és utilitzar a la part de l'esquerra la zona del pont d'Algesares, pujar per l'actual jutjat, passar per el carrer Sant Blai i girar a Santo Tomàs. Estem parlant de la zona aquesta quan entrem per acá al centre. Després, si anem al camí, a la zona del camí, si volem, o al camp, sí, la zona del camí, si volem Isidro del Coll, bueno, o anar a l'Alameda, per exemple. Actualment ja, llevat de la gent que està passant per el pont, la gent tindrà que fer el sentit contrari. Els carrils seran de doble direcció, podràs baixar per el carrer Major. Lo normal serà, i lo més còmode per a mi, entenc que serà dirigir-te per País Valencià, per Cervantes i per la Ladera. Però si n'hi ha algú que té alguna necessitat, per exemple, d'anar a la zona que estàvem parlant, del carrer Poeta Joan Baig, es podrà baixar per el carrer Major, dirigir-se cap al Museu Arqueològic, Casal de Sant Jordi, jutjats per l'altre sentit, baixar al riu i des d'ahir ve pujar per el carrer Calderón, que està obert, que en les anteriors obres no estava obert, o bé anar en el mateix itinerari que estem fent ara, arribar al carrer Poeta Joan Baig, pujar per el carrer Poeta Joan Baig i girar a la Rosaleda. Són carrers que funcionen ara, però són menys utilitzats perquè són més estrets, són més incòmodes o menys ràpids. Però que de moment, que puc dir, són carrers que existeixen. Que existeixen, sí, i que molta gent que viu en determinades zones sempre ha utilitzat. Jo el riu el gasto molt. Clar, ha sigut molt més eficient en determinats trajectes molt determinats. I en l'anterior obra del pont de Sant Jordi tenim per sort ara el carrer Calderón obert, que antes no estava. No estava, el carrer Poeta Joan Baig, el carrer Colón, però tenim una artèria importantíssima que és el Francisco Aura, el pont Francisco Aura, que permetrà que tot el trànsit que ve de la zona nord accedisca al centre per ahir, i a diferència d'eixir del centre. I la gent del centre que vagi a la zona de l'hospital o a la zona nord també puga fer-ho per ahir. Vull dir que el coll tampoc es col·lapsa, per dos mesos no anem a col·lapsar. No es col·lapsarà, anem a senyalitzar-ho bé, sobretot perquè també pensem que agost és una època on ve molta gent de fora, on hem de portar-la ben conduïda per a que no es pugui queixar un sector que avui per avui està incrementant-se en la ciutat per a informar bé als alcoians i sobretot intentar que sigui el menys grau possible. A partir de demà n'hi haurà, ara que no n'hi ha col·les, n'hi haurà policia des de bon matí per a aquestes hores punta, que són les que més complicacions generen a primera hora del matí, a migdia i a última hora de la vesprada, que es puguen estar alleugerades un poc per el control de tràfic de la policia. A veure, si es convertís el coll en una ciutat de senyals, tira per aquí, tira per allà, per què? No, intentarem que sigui el més comprensible per a tots. Si així davant de la tele, en el pont de Fernando Reig, els pobres camions en el GPS ja el porten a voltes un poc fregits i mira que està ben senyalitzat, doncs... No, la veritat és que en el casc històric problemes en camions no en tindrem, perquè l'únic que tenim autoritzat és l'ús de l'autobús
i algun camión que s'ha perdut, que es perden. Però que, bueno, que en l'ajuda de la policia sempre sol traure, però ja fa temps que està prohibit determinat pes en el cas històric. I per la Beniata, com va estar la punyada? La Beniata, jo no voldria enganyar-me, però més pront que tard, dic, esta setmana o la que ve podria estar oberta en els dos sentits. Perquè les obres estan teòricament acabades. La base principal, que era el muntar i l'escollera, que dona una sensació molt estranya, però que és l'obra que permet aguantar tot. Les escolleres són aquestes grans roques que han col·locat allà perquè evitar qualsevol derrumbe. Com un estil de port que està deixat caure en això, però que fa el seu paper de contrapès i d'aguantar tot el que és la ladera, a banda de tot l'enreixar que s'ha posat en aquesta ladera. Jo espero que, com dic, més prompte que tard, si la demarcació de carreteres, perquè l'obra ja estan autoritzades i hem sol·licitat que vinguin a autoritzar l'apertura, podria estar obert entre esta setmana i la que ve. A veure si és veritat, i poquet a poquet anem tornant a la normalitat i anem posant les coses al lloc perquè... Sí, són èpoques molt difícils, però jo crec que també, si mirem cap avant i es veiem un horitzó no massa llunyà, podrem dir que tenim... Antes, tota la vida, al Pont de Sant Jordi, ma mare li deia el Pont Nou, tornarem a tindre un Pont Nou, tornarem a tindre un altre Pont Nou Fernando Reig, que ens donarà molt de joc i prepararem a la ciutat per a una... però una circumstància distinta. Clar, és que a vegades el dicho de per lucir hay que sofrir, per tindre uns bons carrers, uns bons ponts, doncs hem de passar aquestes coses. Sí, sobretot perquè jo, és el que dius, jo crec que en la societat últimament se m'ha acostumat un poc a la immediatesa de les coses, i jo no em considero excessivament major, he conegut Alcoi en tot el cas històric alçat, he conegut Alcoi en la... llotja de Sant Jordi en execució, he vist muntar l'enramar en el coll en ple abril, un dia de dia en els camions, i ningú ara renunciaria a ninguna cosa d'aixes perquè quan passa el temps el dones compte que ha sigut bo per la teva ciutat. Sí, la qüestió és queixar-se, al final mos hem de queixar-se de tot. I és lícit i és l'obligació de tots. Sí, perquè si no mos queixarem no tindrem coses, clar. A partir del dia 26, el pont tallat. Sí, demà, bueno, el dia 21. 21 és demà, si no m'equivoco. Demà de matí. Ja començaran, sense tallar el pont, a reduir un carril per a poder anar desmuntant ja tot el que és la vorera, una part de la vorera i els petrils d'una vorera, ja ha començat. Este matí estaven treballant ja en eixe assentament del pont per la zona de l'Hotel Reconquista, però vaig, que no es ven als obrers, però ja estan treballant allí i en qüestió d'una setmana veurem tot el dispositiu, a veure si funciona bé. Bueno, pues Jordi, moltes gràcies i esperem que en agost els operaris vagin ràpidets i en agost ho tinguem, a final d'agost ho tinguem acabat. Això esperem. Moltes gràcies per estar-hi nosaltres. Bueno, fem un xicotet alto i anem a parlar de fantasies sexuals. La nostra psicòloga Andrea Iborra mos dirà si és convenient que es complisquen o que no es complisquen. Tornem de seguida.